al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlem del tumor, d'Antoni Soler, publicat per Llibres d'Anagrama. De fet, avui canviem una mica de registre i entrem en el camp de l'autobiografia. I dic autobiografia plenament conscient que el llibre del periodista Toni Soler no és ben bé una autobiografia, tal com l'entenem, però tampoc s'hi allunya gaire. En realitat, l'autor ens parla de la pèrdua del seu pare, mort de càncer quan ell era jove. Amb l'excusa del seu pare, però, ens parla d'ell mateix i de com va viure aquella pèrdua al llarg dels anys. Més enllà del procés de malaltia, el relat que trobem al tumor ens parla dels efectes que tenia sobre els membres de la família i especialment en el jove que llavors era l'autor. La degeneració d'una persona estimada influeix, sense cap mena de dubte, en els processos mentals d'un jove en ple procés de maduració. La manera com ho va viure ell difereix de la manera com ho va viure la resta de la família i això justifica, en part, l'objecte del llibre. Lluny d'autojustificar-se, per no haver sabut gestionar el dol del seu pare, l'autor penetra en la seva ment d'adolescent i intenta trobar els perquès de la indiferència i fortalesa que en aquell moment va mostrar i que divergien del que probablement sentia. Ho argumenta a partir de la pressió que la societat li imposava per assumir el rol d'home de la casa que hauria d'emprendre a partir de la mort del seu pare. A aquesta conclusió hi arriba 36 anys després. El llibre es converteix, doncs, en una mena d'alliberament per entendre què li havia passat pel cap en aquells moments i el dol sostingut que l'ha portat fins a dia d'avui sense ser-ne plenament conscient.